Soc el José Ortiz, doctor en Història de l'Art, i us convido a que m'acompanyeu en aquest itinerari al cementiri de Sants i més endavant, que vingueu amb nosaltres a descobrir-ho. El cementiri de Sants va ser creat l'any 1880 i el seu arquitecte és Jaume Gustà i Bondia. Aquest arquitecte també és l'autor de l'actual seu del districte de Sants-Montjuïc, també va participar a l'exposició del 88, va treballar en temes d'higiene a la ciutat de Barcelona i va fer altres projectes. El cementiri de Sants es composa d'un eix principal, un camí de xiprers, que talla el que seria el primer departament. Aquest primer departament té 4 trams, separats o dividits amb el que serien les escales que ens donen accés a aquests 4 trams, i aquest primer departament es completa amb un segon i tercer departament a banda i banda, que el que fan és donar més volum per tal d'utilitzar aquest espai amb el seu ús funerari. El cementiri, diguem-ne que va ser creat en aquest estil eclèctic, historicista, propi de l'època, ens situem en aquest final del segle XIX, i possiblement un dels elements que més ens crida l'atenció d'aquest cementiri de Sants és que pertany a Barcelona, pertany al districte de Sants-Montjuïc, es gestiona des de Cementiris de Barcelona, però està situat al terme municipal de l'Hospitalet de Llobregat. Aquest fet parteix de la seva pròpia inauguració o del moment en el que es va intentar trobar un lloc on poder situar aquest cementiri. Si comencem a explicar els elements de forma més cronològica, ens hem de situar primer de tot a Sants. Ens hem de situar on estan actualment les cotxeres de Sants. En aquest punt, al costat de l'església de Santa Maria de Sants, estava el cementiri parroquial. Aquest cementiri, com els altres cementiris parroquials de l'època, estava creat a l'espai de la Sagrera, l'espai exterior de l'església. Aquest cementiri parroquial, a mesura que Sants, com a vila independent, comença a créixer, hi ha ampliacions demogràfiques, però també es vol introduir una mica més d'higiene en aquest espai de finals del segle XIX, es decideix traslladar l'antic cementiri parroquial a una nova disposició, a una nova localització. Aquesta nova localització va ser durant uns anys discutida, buscant quins eren els millors llocs per tal de situar-ho, i finalment es decideix adquirir uns terrenys que s'anomenaven la Cova, que estan situats a l'Hospitalet, però que formaven part del terme parroquial de Sants. És a dir, que políticament Hospitalet de Llobregat, però religiosament formaria part del que era la parròquia de Sants. En aquest moment comencen les obres per crear el cementiri, que quedarà lligat a la memòria de la ciutat de Barcelona en el moment que Sants passa a formar part de la ciutat, és a dir, amb el decret d'annexions del 1897, quan els diferents municipis del Pla de Barcelona s'annexionen a la ciutat. I des de llavors, el cementiri de Sants, situat a l'Hospitalet, forma part del que seria aquesta memòria dels cementiris de Barcelona. Si ens fixem a la façana del cementiri de Sants, trobem que predomina aquesta línia horitzontal, les tonalitats clares, una estructura molt clàssica, molt senzilla, amb uns merlets a la part superior, un frontó, unes pilastres que ens donen accés, però sobretot el que possiblement més podem destacar seria que en aquesta zona de les oficines, en aquest hall d'entrada, tenim tota aquesta ceràmica modernista que ens marca el que seria aquest estil eclèctic, on tenim elements historicistes, elements del gòtic, elements lligats a la natura, propis del modernisme, i aquesta tipologia de finals del segle XIX que volem comentar. Si m'acompanyeu per aquí, també observem la importància que té la natura, sobretot els xiprers, aquests arbres que acostumen a marcar l'urbanisme dels cementiris, i encara que parlem d'un cementiri històric de finals del segle XIX, l'actualitat, allò més contemporani, també forma part del cementiri. Tenim sistemes per poder localitzar els difunts a l'interior del cementiri, veiem columbaris per les cendres, és a dir, podem barrejar el que seria passat, present i fins i tot futur de la mort a la ciutat de Barcelona. En el cementiri de Sants podem fer diferents itineraris, podem fer un itinerari més artístic, històric o fins i tot basat en iconografia funerària.
Si plantegem un itinerari artístic, òbviament l'obra més coneguda i l'artista més conegut que ha treballat a Sants és Pau Gargallo, un artista de finals del segle XIX, però sobretot que treballa en els inicis del segle XX i que, entre altres obres, ens proposa aquest nínxol del primer departament dedicat a la família Pi de la Serra, al seu amic, que també era artista, era pintor, i per a aquest nínxol ens fa en marbre aquest àngel resant, una peça situada entre el 1910 i 1911 que ens situa en el període noucentista de Gargallo. Gargallo es forma a Barcelona, amb Venanci Vallmitjana, treballa a l'estudi taller de l'Eusebi Arnau, és a dir, està lligat a les fórmules artístiques academicistes, però també modernistes, i cap a aquesta dècada dels anys 10, del segle XX, ja comença a elaborar aquest noucentisme de figures allargades, com per exemple la que tenim en aquest cementiri. Veiem que és una figura d'un àngel amb les seves ales, amb unes mans molt allargades, un rostre també una mica geometritzat. Sobretot fixem-nos en aquest coll, que fa una línia sinuosa que s'uneix amb el que serien les espatlles, l'expressió d'aquestes mans allargades i sobretot aquesta geometrització de les parpelles, del nas, que ens porta aquest llenguatge noucentista, aquest llenguatge de modernitat que Gargallo havia començat a conèixer a Barcelona, però que sobretot és a París, on comença a estar en contacte amb totes aquestes modernitats que el portaran a l'avantguarda. De fet, Gargallo és un artista molt conegut per ser un dels primers escultors, al costat de Juli González, també amic de Picasso, d'intentar crear que l'escultura no sigui només matèria, sinó que també sigui buit, l'absència de matèria, la geometrització de les formes, noves perspectives. Podem tenir al costat esquerre o al costat dret a la vegada que tenim la part posterior, la part anterior. En definitiva, amb aquesta peça Gargallo és una molt bona forma de començar a trobar-nos les creacions d'aquest escultor lligades al sistema o al que seria un entorn funerari. La segona obra de Gargallo, el cementiri de Sants, és aquesta escultura dedicada a la Teresa Bries, la mare del pintor, de l'amic pintor de Gargallo, Pi de la Serra. Aquesta escultura, situada cap al 1918, seria una commemoració, una escultura que voldria mantenir viva, a través de l'escultura, la memòria de la mare del seu amic artista. Quan parlem d'obres artístiques, no tots els noms són els grans noms de la història de l'art. A vegades també ens trobem els grans noms, però d'escultors, de treballadors, de marbristes, que sobretot treballen escultura funerària. Aquest és el cas d'aquesta sepultura, on tenim el nom d'Agustí Pujol. L'Agustí Pujol és un dels tallers barcelonins que més treballa en diferents cementiris, el podem trobar a Poblenou, a Montjuïc, o per exemple amb aquesta peça que tenim aquí. Si ens fixem en aquesta escultura, el que ens trobem és la figura alada, una figura femenina alada, el que anomenaríem un àngel, però ens agrada més, per no posar-li gènere, parlar d'una figura alada. Aquesta figura alada, si ens fixem, té una cama aixecada sobre un petit esgraó, té una garlanda de flors, està fent aquesta ofrena floral a la tomba, però també és molt interessant el detall de la cartela, on podem llegir: una lágrima para el difunto se evapora, una flor sobre su tumba se marchita, una oración para su alma la recoge Dios. Aquí ens trobem aquests elements poètics que també acostumen a acompanyar aquestes tipologies escultòriques. És a dir, ens trobem un llenguatge poètic, la paraula, posada al costat de l'escultura. Si ens fixem en els detalls de l'escultura, veiem els plecs, el treball de la cara, de les flors, un treball molt delicat, però el que és possiblement més interessant és que aquesta mateixa tipologia que tenim en aquest segon tram del primer departament del cementiri de Sants, molt similar la podem trobar aquí al costat. Sembla que no ens hem mogut, però sí. Hem passat de la sepultura 42 a la número 6 i si observem aquesta escultura veiem que s'assembla a la que acabem de veure. Aquí el que ens trobem és un element habitual en els cementiris, és que hi ha models que tenen èxit i que els diferents tallers van repetint de forma
habitual, per dir-ho d'una forma políticament correcta. El que ens trobem és que tenen una sèrie de models, uns models que agraden a la clientela i que van produint. En aquest cas es manté aquesta mateixa idea de la figura alada, que té un genoll sobre un esgraó, la garlanda de flors, la creu, és a dir, es mantenen tots els elements, és una miqueta més petita, és a dir, no és una reproducció seriada, sinó que està feta directament per les mans de l'especialista en la talla de pedra, però sí que amb petites variacions són obres que entre elles són molt similars. I totes elles ens porten a una de les grans temàtiques, que és la temàtica de les figures alades, que és un dels elements habituals per trobar dins del cementiri. Però no totes les obres artístiques són només de finals del XIX, de principis del segle XX. També podem trobar obres molt contemporànies, obres pròpies dels anys 70, dels anys 80. Fixeu-vos en aquest tercer tram del departament primer, amb aquesta escultura que tenim aquí, que es titula Solidaritat. L'autor, tal com ens indica el que seria la inscripció, és Josep Mundet, un artista que va néixer el 1931, va morir el 1983, i és un artista que ha fet diferents obres de tipus religiós, obres de tipus també funerari, també ha fet molt art públic, per exemple, podríem destacar el monument a la Sardana de Torroella de Montgrí. Per aquesta peça, per Solidaritat, aquesta escultura del cementiri de Sants, agafa un bloc de pedra, veiem com deixa molt visible la veta, la materialitat de la pròpia pedra. Això s'ha acostumat a relacionar amb la formació de l'escultor, que prové del món de la pintura, de l'informalisme, doncs li interessa mostrar-nos el que seria aquesta pròpia pedra, aquest aspecte natural, deixar-la que parli per ella mateixa i després introduir elements més de tipus geomètric, en la forma d'acabar els rostres, la forma de fer els peus, molt lligat al que s'estaria fent en aquella època, als anys 70, anys 80, amb Subirachs, per exemple. Un altre itinerari que podem fer al cementiri de Sants seria buscar quines iconografies podem trobar-nos, quins són els detalls, quins són els elements simbòlics que podem trobar. Per exemple, tenim una sèrie de làpides d'època modernista, signades E. Olivares, i si ens fixem, a més d'aquesta cal·ligrafia pròpia del modernisme, tenim una presència vegetal. El llenguatge de les flors, en època modernista, és un llenguatge molt habitual, cada flor tenia un significat concret, i per exemple en aquesta làpida ens podem trobar amb la flor de la passiflora, que és una flor associada al martiri de Crist, ja que té tres elements que ens recorden els tres claus de Crist i aquest element circular que ens recordaria la corona d'espines. Una altra de les flors habituals per trobar-nos en cementiri seria la que ens trobem en aquesta altra làpida signada pel mateix Olivares i amb aquesta cal·ligrafia també d'època modernista, però sobretot ens podem fixar en aquest detall de la flor del cascall, aquesta flor que és una cosina de les roselles, si volem, i aquesta flor és un dels elements que podem trobar de forma molt habitual en els cementiris. És aquesta flor que provoca el fet de dormir, que serveix per dormir, per anestesiar, si preferiu, i és una forma d'interpretar la mort com un somni. Aquesta flor de cascall seria aquest element que ens porta a entendre la mort com un somni, i els somnis acostumen a ser silenciosos. Una altra de les iconografies habituals és trobar figures femenines, alades o sense ales, que ens demanen silenci. El cementiri, quan tanca les seves portes, queda en silenci. Les visites al cementiri acostumen a ser també silencioses. Per això és força habitual trobar exemples com aquesta figura angèlica, que ens demana silenci. Malauradament ha perdut algun dels seus detalls, no està molt ben definida, però sí que ens mostra aquesta tipologia pròpia del modernisme, aquestes figures angèliques que són al·legories del dol, de la mort, del silenci, en aquest cas, de tots aquests temes que ens parlen més dels aspectes psicològics de la mort. En l'època del modernisme podríem veure com aquestes figures alades, de forma progressiva, van perdent les ales
i comencen a esdevenir al·legories femenines que intenten agafar aquest concepte del dol, el concepte de la mort. En aquest panteó de la família Munts ens trobem una altra figura angèlica de dimensions més grans i també amb una altra tipologia. En aquest cas tenim una figura angèlica que té un llibre a la mà, la Bíblia, i veiem una sèrie de referències que ja ens apropen al llenguatge purament del catolicisme. Ja no és una al·legoria del silenci o del dol, una al·legoria més pagana, sinó que ja ens encaminem cap al que seria el món dels àngels, dins del que seria el catolicisme. Ens podem fixar, per exemple, que la indumentària que porta, encara que no molt ben conservada pel pas del temps i per la intempèrie, sí que mostraria tota una sèrie de sanefes a la vora del coll, de les mànigues, també a la vora de la túnica, però sí que veiem la creu en el centre de la figura, la Bíblia a les mans, amb aquestes mans grans que donen potència, que donen l'atenció, que ens porta la mirada al fet de llegir, aquesta lectura sacra, que seria aquest element que més ens portaria cap a totes aquestes concepcions religioses de la mort. I aquestes figures alades, a poc, van perdent les ales i es transformen en aquestes figures femenines, al·legòriques, com per exemple aquesta que tenim aquí, en un panteó familiar, on trobem aquesta figura al peu de la creu, mostrant el dol per la pèrdua de la persona estimada, aquesta memòria que ens diu la làpida, i si ens fixem, a més, aquesta creu amb aquesta figura de dol està a sobre d'una estructura amb unes escales que ens permetria accedir, que ens aboca al Gòlgota, ens aboca a aquest punt culminant del Calvari, és a dir, una barreja entre el dol per la pèrdua de la persona estimada i la referència a Crist a la creu. Aquest tema de l'al·legoria del dol als peus de la creu és un tema força habitual als cementiris. És la imatge a mig camí entre la pietat i el dol. En aquest exemple, signat J. José María, un productor habitual de peces de marbre pels cementiris barcelonins, ens trobem aquesta figura caiguda en aquest pedestal de la creu, agafant la creu per la part posterior, amb les roses a la mà, el rosari a l'altra, i és un exemple molt bo d'aquesta tipologia molt més sentimentaloide de mostrar a través del dolor, de la mort i de l'expressió dels sentiments un dels fets més lligats a la mort, que és la pèrdua d'una persona estimada. Els cementiris, sobretot, són espais de memòria, lligats a les biografies, a les persones que han estat enterrades. Podem fer, òbviament, un itinerari històric a través d'aquestes biografies. Quines són les persones, els personatges, les biografies que tenim amagades dins dels cementiris. En el cas del cementiri de Sants, són diferents les biografies que podem destacar. N'hi ha una que possiblement és la més coneguda d'entre totes elles, i és la que us volem presentar. Si estiguéssim al cementiri de Montjuïc, podríem parlar del seu amic, el Salvador Seguí Noi del Sucre, un conegut activista, narcosindicalista i, sobretot, qui va lluitar a inicis del segle XX pel que serien els drets dels obrers. Però al cementiri de Sants tenim el seu amic, una figura també interessant. I els dos van ser assassinats l'any 1923 a Barcelona, amb aquest moviment del pistolarisme, tot aquest moviment de lluita sindical d'una Barcelona que es coneixia com la Rosa del Foc, una Barcelona industrialitzada, on hi havia diferents problemàtiques socials i on els obrers lluitaven pels seus drets, sobretot després de la vaga de la canadenca, on van aconseguir les 8 hores de feina. I aquí el tenim, el Francesc Comas, conegut com el Perones. Aquest és el nínxol de la família i en aquest espai d'aquí ens trobem un dels personatges lligats a la Barcelona sindicalista d'inicis del segle XX. Com dèiem, va ser assassinat junt al Noi del Sucre l'any 1923 al Raval, a Barcelona. El cementiri conserva el que seria aquest espai familiar
però també conserva la memòria del seu enterrament, on va haver moltíssima gent que va assistir. L'enterrament del Salvador Seguí a Montjuïc va ser fet de nit i sense presència de públic. En canvi, l'enterrament del Perones va ser multitudinari aquí, al cementiri de Sants. Aquests dos personatges, lligats a tot aquest moviment sindical, hem de veure també la complexitat del moment, del context històric que van viure. Una Barcelona industrialitzada, una Barcelona amb obrers que volien millorar les seves condicions, introduir la cultura, crear ateneus, espais de lectura, biblioteques, i no només eren treballadors i, diguem-ne, sindicalistes que lluitaven per les millores, sinó que també van esdevenir el punt de mira de la violència. De fet, la ciutat de Barcelona, entre el 1919 i 1923, va estar molt marcada per la violència, tant d'aquells que mataven els sindicalistes com aquells que mataven els propietaris de les fàbriques. És una etapa molt interessant i una mica fosca, perquè molts d'aquests assassinats o morts han quedat sense una solució clara i evident. Altres personatges interessants, enterrats al cementiri de Sants, serien els diferents membres de la família Balanyà, una família lligada al món del teatre i de l'espectacle a Barcelona. Ells van començar amb el món taurí, també eren els propietaris de les diferents places de braus de la ciutat, van continuar amb el món del teatre, amb el món del cinema, i com han estat lligats al que seria l'espai de Sants, doncs tenen el seu lloc de descans en aquest cementiri. Altres famílies lligades a la memòria santsenca serien, per exemple, la família Santomà, que eren propietaris, latifundistes, si preferim, de diferents terrenys, a Sants, que tenen un panteó força interessant en aquest espai central, al costat de la capella del cementiri. Aquí tenim aquest panteó de la família Santomà, on tenim aquesta creu celta, que es va posar molt de moda a finals del segle XIX, que és la típica creu amb l'element circular i les decoracions geomètriques pròpies d'aquesta cultura nòrdica. També tenim un Crist a la creu, tenim els diferents elements propis d'aquest eclecticisme, modernisme que interessaria a la família per al seu panteó. O un altre personatge, aquí tenim el cas de Josep Gavarró Berguedà, que va ser regidor de l'Ajuntament de Barcelona, i en aquest cas escolleixen el bust escultòric del personatge sobre una columna. Podem veure com està força malmesa, aquest és un altre dels elements, com aquesta memòria pot continuar viva a través dels documents, dels familiars, però sí que totes aquestes peces a l'intempèrie poden tenir diferents processos de degradació. I un altre personatge, que també està molt lligat a tot el que seria la cultura de Sants, és el cas de l'Assumpta González, que va néixer al País Valencià, però va viure a Sants i va ser dramaturga. Va escriure diferents obres de teatre, estava molt lligada amb tot el món cultural teatral de Sants, i el seu germà també va ser autor teatral. Hem descobert, hem parlat d'algunes d'aquestes biografies de famílies, de personatges enterrats al cementiri de Sants, però hauríem de veure que cada nínxol, cada sepultura, cada família té les seves pròpies històries, i són moltes les històries que encara ens quedarien per descobrir al cementiri de Sants. Hem sobretot parlat del primer departament, que és la part central, la part més històrica, però encara tenim aquest segon departament, el tercer departament, on s'amplia i continua tota aquesta memòria present al cementiri de Sants. Desitgem que pugueu visitar amb nosaltres, que ens seguiu i que poguéssim plegats continuar descobrint ja in situ aquest cementiri de Sants.